A Jardinitis portem des de 1999 dissenyant i construint jardins, jardins petits, mitjans, particulars, jardins públics, petites terrasses, petits terrats, tot tipus de jardins. Des de fa poc hem creat un producte que és el disseny de jardí per a jardins petits i mitjans, que consisteix en ajudar-vos en el procés de creació d'un jardí. Això seria per jardins de fins a uns 100 metres quadrats i consisteix en que nosaltres us demanem, us fem un petit qüestionari amb les característiques del jardí, l'orientació, el tipus de substrat, la zona geogràfica, els vostres gustos, els usos que voleu donar a aquest jardí, si és un jardí que hi ha nens, si és un jardí que hi voleu potenciar alguna activitat, com de lleure, com pot ser el cultiu d'un hort, de fruiters, el cultiu de roses, si teniu vistes a potenciar o vistes a amagar, i amb tota aquesta informació confeccionem un petit disseny que consisteix en un plànol d'AutoCAD amb les espècies indicades i el seu emplaçament i amb un petit pressupost desglossat amb el format de cada planta, arbust, enfiladissa o arbre, i el seu valor aproximat de mercat.